Hola a tots, el nostre nom és Victòria, Natàlia i Lucía. I us anem a fer un booktuber del llibre Misteris SL de l'edició Bromera i és un llibre que ha escrit Francesc Gisbert i té un premi de narrativa infantil de Vicent Silvestre. Bé, aquesta és Alicia, que amb els seus pares es muden de casa per motius de treballs i se'n va anar a viure amb la tia Sofia. Aleshores, juntament amb el gos Poirot, que és aquest, tienen que resolver misterios, secretos, asesinatos, robatorios y muchos otros casos. Aquest llibre está dividido en 6 capítulos independientes, un de los otros, y s'anomena El misteri del cuadre, el tresor de las pirámides, la aventura de un pollastre, asesinato al carrer de caballers, la puerta tancada y la ventaja del esperit de l'aigua. El nostre capítol favorit és l'aventura d'un pollastre, que trata d'un pollastre que dins del cos té joies precioses. Aleshores, el pollastre s'escapa i arriba fins a una carnisseria. I al vendre-lo, el que li toca comprar el pollastre i es troba la joia preciosa, té molta sort. I mentre es troben el culpable i el que té la joia preciosa, la tia Sofia i Alicia aconsegueixen averiguar el misteri. Si voleu saber la resta de capítols, no dudeu en llegir-lo. Esperem que vos hagi agradat. Fins a un altre vídeo. Hola a tots, el nostre nom són Victòria. Tia Lucía, me pongo yo aquí, ¿vale? Pensé que me da igual. Hola a todos, el nostre nom... Que me la aproches. No, que te la despases, tío, que vamos... Hola a todos, mi nombre es... Mi nombre. Ay, ay, yo no estaba mirando a ella, me estaba mirando a mí. Yo también. Ya, yo también. Oh, qué mal. No tenen res que voler uns a un altres. I son... No, son Victòria, Lucía y Natàlia. Y os anem a fer un booktuber de Misteris SL de la edición Bromera. Pero por qué horrible. Muy mal. Bromera. Bueno, pues vuelvo a empezar. Vale, vamos, yo miro. Vale. Hola a tots, els nostres noms són... Va.